Bona tarda, doctor Franco. Abuelo. On està aquest? Bueno, mentre pleno, agafaré esa llet. Pero bueno, un sortudo. Aquí un pacient molt jove que necessitava un tac rectal. Una cosa molt Dale que ya la mano. Sí. Bueno, benvinguts a l'últim episodi de l'Enigma del càncer descobrint el pàncreas. Soc en Jordi i a mi, com sempre, i a l'Àlvaro, que avui estem a la seva consulta. Hola, bona tarda a tothom. Al llarg dels episodis anteriors hem descobert què és el pàncreas i com s'origina el càncer i quins són els seus símptomes freqüents. Doncs avui anirem un pas més endavant. Exacte, i per desgràcia, avui tancarem la sèrie parlant sobre com es detecta i com es tracta aquest càncer. Parlarem sobre el diagnòstic, els tractaments, la cirurgia, la qualitat de vida i sobretot de l'esperança. Perquè, tot i la seva gravetat, cada any es fan nous avanços i millorem la vida i les opcions dels pacients. Així que som-hi. Bueno, primer de tot, quins són els principals tractaments que hi ha per al càncer de pàncreas? El tractament depèn molt de l'estudi del tumor, és a dir, de si s'ha estès o no. En general, hi ha tres grans grups. El primer, que és la cirurgia, que és l'única opció potencialment curativa. La quimioteràpia i la radioteràpia, que s'utilitzen per destruir les cèl·lules canceroses o reduir el tumor. I finalment, els tractaments pal·liatius o de suport, que ajuden a controlar els símptomes i millorar la qualitat de vida dels meus pacients. Així que no tots els pacients poden rebre el mateix tractament. Exacte. Si el metge valora els factors com la localització del tumor, l'estat en general del pacient i si en el seu cas hi ha metàstasi o no n'hi ha. Has mencionat que la cirurgia és una opció curativa. Quan és possible d'operar i en què consisteix aquesta famosa operació que es diu la Whipple? La cirurgia només és possible quan el tumor encara no s'estès fora del pàncreas i no ha afectat a vasos sanguinis importants. I això és molt poc improbable que passi, ja que només passa en el 10 o el 15% dels casos. I a part, l'operació de Whipple és una de les cirurgies més complexes de tota la medicina i consisteix en extreure la part del pàncreas on hi ha el tumor, juntament amb la part de l'abdomen, l'intestí prim i la vesícula biliar. Després es torna a connectar tot al sistema digestiu. O sigui, és fer un puzzle una mica complicat. Això sona que és molt complicat. Sí, ho és. És una operació que pot durar entre 6 i 8 hores i requereix equips molt especialitzats. Però quan surt bé i el càncer no ha fet metàstasi, pot donar anys de vida o fins i tot la seva curació. Però després de tot això de desconnectar, el pacient pot fer vida normal. Amb el temps sí, però necessita una rehabilitació com tot. Canvis a la dieta i controlar alguns controls regulars. Però el cos ha d'aprendre a digerir d'una manera diferent. O sigui, no tot és tan senzill com sembla. Clar, això ja es pot operar. Però si no es pot operar, què es fa? En aquests casos, l'objectiu és controlar el creixement del tumor i alleujar el màxim possible els símptomes. La quimioteràpia és el tractament principal en aquest cas. En alguns casos es combina amb la radioteràpia, però per reduir el tumor i així frenar l'expansió. També hi ha tractaments per millorar la qualitat de vida, com posar estents biliars, que són uns petits tubs, per mantenir oberts les conductes i reduir la icterícia. Així que, encara que no es pot eliminar el càncer, es pot aconseguir que el pacient visqui una mica més de temps i millor. Sí, això és. Cada vegada hi ha més casos que el tractament surt bé i alguns segueix estabilitzar la malaltia del pacient durant molts anys. Ara parlarem sobre la quimioteràpia, que molta gent sent por quan escolta aquesta paraula. Com funciona exactament en el càncer de pàncreas? Per la gent que no ho sàpiga, la quimioteràpia s'utilitza medicaments que viatgen per la sang i ataquen a les cèl·lules que es divideixen ràpidament, com les canceroses en aquest cas. I la radioteràpia? La radioteràpia s'utilitza raigs d'alta energia per destruir les cèl·lules tumorals i pot usar-se abans de la cirurgia per reduir el tumor o després per eliminar les possibles restes. També serveix per calmar el dolor quan
quan el càncer ja no és operable. O sigui, que són tractaments que es poden combinar, segons el cas. Exacte, l'enfocament és personalitzat. Cada pacient té un pla adaptat a la seva estat genètica i als seus tractaments. O sigui, cadascú té un estil personalitzat per al seu tipus de càncer i la seva medicina. Tot això sona molt fort. Com afecta el tractament a la qualitat de vida dels pacients? La veritat és que els tractaments poden ser molt durs i els efectes secundaris més comuns són, per exemple, les nàusees, la pèrdua de gana, fatiga i baixada de les defenses. Però els equips mèdics actuals treballen molt per controlar aquests símptomes i el pacient pugui mantenir una vida molt més normal possible. Però la seva recuperació serà una mica dolorosa i amb el temps cada vegada més greu. Bueno, no tot és sofriment. També es poden adaptar molt i hi ha molt suport. Exacte, molts pacients aconsegueixen fer una vida activa durant el tractament amb ajuda de nutricionistes, fisioteràpies i psicòlegs. Has mencionat la nutrició i el suport psicològic. Quina importància tenen en aquesta malaltia? Doncs tenen moltíssima importància, ja que el pàncreas és clau per per digerir els aliments així que molts pacients necessiten enzims digestius per una dieta essencial i així evitar la pèrdua de pes i desnutrició. És un aspecte clau. I el suport emocional? El suport emocional és igual que el vital, ja que el diagnòstic del càncer del pàncreas pot ser devastador, però el suport de la família, amics i professionals pot marcar una gran diferència en aquest cas. Totalment. El cos i la ment han d'anar a la mà. Exacte. Un pacient emocionalment fort afronta molt millor el càncer i té molt més qualitat de vida. I ara que parlem de l'esperança, hi ha bones notícies? Quina és la situació del dia d'avui? Sí, tot i que és un càncer complex, la recerca està avançant molt. Cada any surten nous fàrmacs i assaig clínics que busquen tractaments molt més eficaços. I s'estan desenvolupant teràpies basades en la immunoteràpia que ajuden al sistema immune a reconèixer i destruir les cèl·lules canceroses i també medicina personalitzada adaptada a les mutacions del tumor. És a dir, que el futur és esperançador, encara que hi hagi molt camí per recórrer. Exacte, cada pas a la recerca dona una mica més d'esperança cada vegada més. I per a les famílies i els amics, ara que avui hem tocat una mica aquest tema, com poden ajudar un pacient que està passant per tot això? El més important és acompanyar-lo sense jutjar, escoltar i estar allà. No cal tenir respostes més que presència i empatia. També poden ajudar en tasques quotidianes, anar a les cites, preparar àpats, gestionar papers, però sobretot fer sentir a la persona estimada com a protagonista de la seva vida, no només com a un pacient. I per a la gent que ens escolta, com poden col·laborar o ajudar amb la lluita contra aquest tipus de càncer? Doncs jo, per exemple, podria dir tres motius, tres maneres, que són participar en les campanyes de conscienciació, donar suport a les fundacions i a les associacions que financen la recerca, o simplement difondre informació veraç com la que hem explicat en aquesta sèrie. Esclar, tothom podem aportar al nostre granet de sorra. Sí, jo crec que cada vegada compta. I encara que el càncer de pàncreas és una malaltia molt greu, els avenços de la recerca ofereixen una esperança per al futur. Sí, és fonamental continuar informant-se, prevenint i donant suport a la investigació, però sobretot cuidar els hàbits de vida, deixar el tabac, mantenir una alimentació equilibrada i fer exercici, que és molt important. I esperem que aquesta sèrie us hagi agradat entendre millor el pàncreas, aquesta peça que encara que no sembla és clau al nostre cos i a donar valor a la salut i al coneixement. I moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge de 3 episodis de l'Enigma del càncer, descobrint el pàncreas. Tot bé, ara aniré a casa per preparar-me i fer rehabilitació. Sí, molt bé. Doncs dono la fulla i m'acompanya cap a tu. ¿Quieres el paseo abans? Sí, és l'abans. Molta força.